L'entitat Estrovanyola es va dur a terme aquest dissabte la tercera edició del seu taller d'astronomia amb una diada farcida d'activitats i amb epicentre al Museu d'Arder. Una activitat divulgativa que tornava al calendari d'Estrovanyoles després que la pandèmia hagués impedit que se celebrés els dos últims anys. Per tant, l'estructura que mantenim és la mateixa, ens ha funcionat prou bé i és el que estem fent. I bueno, els últims dos anys no l'hem pogut fer per temes prou conegut de tothom, i esperem fer-ho cada any, que és l'objectiu de la divulgació que volem fer. El taller és una més de les diverses propostes que l'entitat banyolina organitza al llarg de l'any, pensant especialment en els seus socis per divulgar diversos aspectes relacionats amb la ciència i amb l'astronomia. Per això, bona part de la jornada es destina a petites xerrades d'una hora de durada, fetes per experts en la matèria, però molt entenedores i a l'abast de tothom. En aquesta ocasió, Kilian Bindel va centrar la seva ponència en Mart, parlant del passat, el present i el futur del planeta. Darrere seu va intervenir Carles Ponsarnau per parlar sobre els asteroides, mentre que l'última xerrada, protagonitzada per Enric Figueres, es va centrar en els exoplanetes. Al mateix temps, però, el taller d'astronomia pretén despertar l'interès per la ciència entre els més joves i per això contempla sempre una activitat matinal destinada a aquest col·lectiu. En aquesta ocasió hi va haver una bona participació de nois i noies que no són membres d'Estrovanyoles. I també amb la idea de captar gent fora de l'associació que estigui interessada en el tema i que també hi vulguin participar-hi, no? I en aquest sentit hem tingut bastant èxit, perquè jo diria que tenim uns 15 apuntats i la meitat són socis i la meitat no són socis, per tant, estem satisfets de la resposta que hi ha hagut de la gent, no? En aquesta edició, l'activitat matinal consistia en jugar a Terraforming Mars, un joc de taula d'estratègia on els participants havien de construir la seva pròpia ciutat damunt la superfície del planeta Mart. La jornada s'havia de cloure amb un sopar i una visita a l'Observatori de Mas Mitjà de Sant Privat d'en Bas, però el mal temps va obligar a variar lleugerament el plàning.